Millorar la comunicació interna entre les persones, entre els departaments i entre cadascuna de les 3 plantes és un dels grans reptes per a aquesta direcció. I alhora, quan us vam fer aquella enquesta el mes de juliol en la que us demanàvem quines eren les 3 coses que més us agradaven de la feina i quines eren les 3 que més us desagradaven, quedava evidenciat que precisament la comunicació interna era una de les coses que calia millorar. Per tot això, des de ja fa uns mesos vam treballar en posar en pràctica, en elaborar un pla de comunicació interna. El primer que vam fer va ser un procés per seleccionar una empresa que ens pogués guiar en tot aquest procés. Del resultat d'aquell procés, l'empresa guanyadora va ser BOT. Segurament alguns de vosaltres la coneixeu perquè és una empresa referent en l'àmbit de la comunicació corporativa i de la transformació de les organitzacions. Fins ara el que ha fet ha estat conceptualitzar el procés de treball i ara ja entrem a la fase d'aplicació. Per això hi haurà alguns de vosaltres, de tots els departaments, que formareu part de 2 focus groups que es faran per començar a treballar en aquest pla de comunicació. I per altra banda, tots, absolutament tots i totes, rebreu una enquesta que també formarà part d'aquest procés. Ja sabeu que una cosa com un pla de comunicació interna i millorar, de fet, aquesta comunicació, per més que la direcció posi eines, requereix de la col·laboració i de l'entusiasme, fins a cert punt, de tots i totes. Per tant, moltíssimes gràcies d'entrada per la vostra col·laboració i esperem que us impliqueu i que al final aconseguim millorar aquesta comunicació entre tots i totes, que de ben segur ens ajudarà a millorar el que fem i com ho fem.